Bon dia, som els alumnes de l'Escola d'Educació Especial Font de la Tia i ens fa molta il·lusió per ser aquí. Jo sóc en Mohamed. Fred. Soc en Fuad. Hola, sóc el Mahamadou. Soc en Hola, soy John Paul. Hem apadrinat l'escultura de la família d'Emilia Sagai. Agrada molt aquesta escultura. Que hem anat a veure escultura. A vegades és molt tot i l'hem netejat. Hem buscat informació de una escultura com la seva, de plastilina i cartó, com veieu. Per anar més enllà, caminem lluny i lluny canviem un món que junts ens queda a prop. Caminem junts i junts serem més forts. Avui lluny és més a prop. Pintar el color de la primavera. I junts serem més forts. Avui lluny és més a prop. Veiem quantes coses que hem fet. Hem demanat les classes per a classe estructura. Ens queda a prop. Caminem junts i junts serem més forts. Avui lluny és més a prop. Hem viscut tants moments que ens hem oblidat que els importants són els que van passar. Hem fet un descobriment molt important. Aquí a l'escola també tenim les captures que van dir